L'estació de Font-romeu està situada a la Cerdanya, a la Catalunya Nord, i és una de les més antigues i de més tradició d'esquí del Pirineu. Ara fa 25 anys disposava de 34 remuntadors, amb uns 54 quilòmetres de pistes, bona part de les quals ja disposaven de canons de neu, ja que Font-romeu era l'estació del Pirineu amb la xarxa més densa. Curiosament, actualment té menys remuntadors, evidentment molt més moderns, però també menys quilòmetres. Aquest era el mapa amb 3 zones ben diferenciades, que es conserven a dia d'avui. El primer sector és l'anomenat La Gallinera, on hi ha la majoria de pistes verdes i blaves, així com els serveis. El segon sector és La Calma, amb pistes vermelles que davallen del Roc de la Calma. Aquí és on ara fa un quart de segle es va inaugurar un telecadira desembregable de 4 places i portes d'accés automàtiques. I el tercer sector és l'estació de Pirinès 2000. A través del Coll de Pam es torna a accedir al sector de La Gallinera. La temporada 1998-1999 es va crear el que llavors s'anomenava Surf Park, és a dir, un espai d'ús exclusiu per la pràctica de l'esnou. A tot això, ja llavors, Font-romeu disposava de 80 quilòmetres de circuits marcats per a la pràctica de l'esquí de fons. No és estrany, doncs, que fos una estació molt sovintejada pels amants dels esports hivernals. Amb imatges de fa 25 anys, dels monitors d'esquí de l'escola francesa, posem punt i final a aquest apartat històric.